ja comencen. Morrison encara està viu. Encara fa poc, fa 30 anys. Tunel. Al final, això de les cadires està de puta mare, eh? Sí, Que cabron, s'ho està passant tot el fill de puta mare. Està disfrutant com un cerdo. Quan pari ja començaran. Quan pari ja començaran. Clar.
veus com surten tots?